Índex de qualitat social, gènere i diversitat de l'àmbit educatiu. Primer índex social del país dirigit als centres educatius. L'índex és un instrument que permet als centres educatius desenvolupar metodologies per revertir les desigualtats socials i de gènere i promoure el desenvolupament humà i sostenible. Reconeix i motiva els esforços de la direcció i de l'equip docent amb la igualtat de tracte i oportunitats, tant en la gestió del mateix centre com amb la capacitat de fer créixer l'apoderament individual i col·lectiu de l'alumnat. Com a resultat del compromís i de l'avaluació, el centre educatiu pot obtenir el reconeixement Camí al Violeta, com a primer pas per poder avançar i marcar-se objectius propis a favor de la igualtat de tracte i oportunitats. O directament pot obtenir el reconeixement Distintiu Violeta, el qual l'identificarà com un actor compromès amb la igualtat i no discriminació. L'objecte de l'índex és assegurar que tot l'alumnat disposa de les mateixes oportunitats, amb un enfocament integral de gènere, drets humans i interculturalitat, amb indicadors que incorporin metodologies educatives contra les actuacions discriminatòries i amb una estratègia que impulsi l'assoliment de l'Agenda 2030. L'índex ha estat elaborat per la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere i l'Associació For Gender Shield, dues entitats compromeses en la defensa dels drets humans que s'han unit per crear instruments que facilitin la construcció de societats més democràtiques i igualitàries.